Hola, Sergi. Què diuen els novedors? Hola, Helena. D'anar? És evident que hi ha altres eines, alguns parlen de l'Skipe o d'altres eines que també pots fer servir la veu, però mirem de fer la foto de família. Sant Josep. No sé si hem sentit, però veig que almenys sembla que pot arribar la veu. No ens sentim, Pelegrí. Doncs els de la taula ens aixequem i deixem pas a dos de les companyes més veteranes i conegudes del grup. La presentació que nosaltres farem ara la tenim resumida en les pantalles. És a dir, que els que no tenen xat de veu la podran seguir igualment. El xat de veu, com construir clar de planeta, amb unes instruccions molt pausades i molt lentament. Quan el planeta dins del curs de l'escola d'estiu, allà al fons teniu un telescopi que molts de vosaltres heu fet servir per veure imatges astronòmiques, com un núvol de planetes sobre els alumnes. Sembla que ens mullarem, Aquí hauria d'estar cobert, això. Bé, també recordant-se que avui no l'hem fet treballar, que sempre el fem fer d'astrònom, que aquí tenim el Josep Vladiukov, que també és l'astrònom de l'equip i que ens va fer una sessió astronòmica que ha quedat per la història. L'Us s'encarregarà de la part tècnica i jo de la part lingüística, i la idea és traduir al català a la interfície de Ning. I un cop ho tinguem traduït, doncs distribuir-lo a la resta de comunitats virtuals que tenen el català com a llengua. Llavors aquí podeu veure la d'aquesta setmana, que justament és el Newton. O sigui que no pot ser que un estigui fent una cosa i l'altre fa una altra, doncs només es veurà una única imatge. Enteneu el concepte? Heu d'estar registrats al claustre. No, si ja esteu al claustre, els que estigueu ja està.